fa ronda amunt i avall el sentinella, fantasma omnipresent, va encoratjant la gent com fa una nit d'estiu a cada estrella, cercant pels núvols formes ideals. Anava ben distret per la gran via, no el va veure venint pensat tramvia, i el van dur al més humil dels hospitals. Allí va acomiadar la seva vida, però el seu quefer no va partir, i va engrescar el moment un serafí per fer d'aquell indret un temple mida. Posat a roda amunt, servent d'un altre món, va sempre maquinant el sentinella, ambaixador oficial d'art espiritual, artífex d'un esclat de meravella. Allí mateix variant l'univers, on ànimes d'arreu convergirien, oracle d'esperits, lliures i operes, que anuncis de la llum esdevindrien. I allà on hi havia hagut un hospital, avui hi ha un brollador de lucidesa, l'escola d'art de la ciutat com tal, per on discretament Gaudí passeja, posat a roda amunt, servent d'un altre món, que vila amunt i avall el sentinella, artista natural, observador espectral, us parlarà del